Bé, bon vespre a tothom. Avui amb el doctor, perquè és doctor, el doctor Jordi Calvo, cloem aquest cicle que hem encetat sobre pau, desarmament i drets humans, que des de la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques hem volgut generar un departament que per diguem, l'organisme que permet els nostres estatuts, un departament que vegi per tractar temes de pau, drets humans i desarmament, amb un doble sentit. En primer lloc, perquè creiem que quan se produeixen crisis humanitàries, quan s'esclaten conflictes bèl·lics i ens arriba l'impacte de la violència, del dolor i de la mort, doncs tenim un sentiment humà que ens fa actuar, no? I sovint fins i tot mobilitzar-nos. Però, si no tenim una comprensió intel·lectual del per què succeeixen aquests fenòmens, per què aquest món és convuls, per què hi ha mort, per què hi ha violència, per què hi ha guerra, per què hi ha venda d'armes, doncs sovint aquesta actitud de voluntarista, aquesta actitud compromesa, s'apaivaga i s'abandona. Llavors, una mica l'objectiu, amb un espai com el Centre de Lectura, que és un espai de formació i de coneixement, doncs el que pretenem una mica és posar raó, coneixement, aproximació intel·lectual a aquests fenòmens, perquè l'actitud com a ciutadà sigui permanent i crear nuclis actius i nuclis perseverants. Una mica aquest és el primer objectiu. I el segon objectiu és que aquí des de fa, bueno, vam celebrar el 25 anys, aquí en aquesta casa cull el lliurament dels premis Josep Vidal Lletja, que era una persona de Reus, que es va exiliar i que estimava la seva ciutat, no? I la manera d'estimar-se també era estimant el Centre de Lectura. I hi ha una relació molt profunda, molt autèntica d'amistat i d'actuació compartida amb la Fundació, amb l'Associació Vidal Lletja, i d'alguna manera doncs, aquest cicle també denota la voluntat de fer un camí conjunt i de que el Centre de Lectura i l'Associació doncs, actuïn d'una manera coordinada i amb una mateixa línia, com ha fet fins ara. I per això ho hem organitzat conjuntament amb l'Associació Vidal Lletja. Bé, jo dic només dues coses, que Jordi Calvo és economista, es va licenciar a València, després també ha fet estudis a la Universitat de Delft sobre ajuda internacional humanitària i té una tesi doctoral sobre el Foro Social Mundial, és a dir, s'ha especialitzat com a economista en aquest tipus de tema i està vinculat al Centre per la Pau Josep Manuel Delàs, que es va generar a partir de Justícia i Pau. És un centre que estudia bàsicament els fenòmens de fabricació, venda i financiació d'armes i fa uns informes periòdics de gran qualitat. I amb aquesta elaboració d'aquests informes doncs, hi ha voluntaris, hi ha un personal doncs, permanent d'aquest centre, però una de les persones actives i doncs, per la seva formació i per la seva actitud és el nostre amic Jordi Calvo. Jo no voldria allargar més, dir que estem molt satisfets que una persona del Centre d'Estudis per la Pau, Josep Manuel Delàs, tingui ocupat la nostra tribuna. Sabem que es vol presentar el premi Josep Vidal Lletja, i jo no vull allargar més, sinó dir que estem satisfets d'haver pogut realitzar aquest cicle. Quan comences una cosa sempre doncs, costa una mica més, però estem satisfets del nivell d'assistència. Avui és un dia una mica complicat perquè sortim d'uns dies de festa, el dia és esplendorós, és primaveral, però volíem que fossis amb nosaltres i jo no vull allargar més, donar-te la paraula i escoltar el teu coneixement perquè volem ser ciutadans actius que lluitem a favor de la pau, contra el desarmament i contra
contra aquesta misèria que no hi ha manera de treure-se de sobre, que és la guerra i les seves conseqüències. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies al Quim per aquesta presentació tan ben feta i a vosaltres que esteu aquí per parlar durant una estona sobre un tema que, bueno, certament no és fàcil. És un tema que apel·la, bueno, que està carregat de dades, carregat de números, que intentarem no dir masses, si no ens podem quedar-nos amb el més important. Podeu preguntar tots si ho vulgueu, jo alguns me'n sé de memòria, altres els trobem en un moment, que és la nostra especialitat. I a més és un tema negatiu, no? Està carregat de negativitat. O sigui que intentarem acabar en positiu, donar-li una mica d'alegria, si podem, i sobretot acabar amb alternatives que podem, per les que podem optar. Però clar, és un tema dur, és un tema dur i difícil, i bueno, jo intentaré explicar-me de la millor manera possible i, per supost, en qualsevol moment, pregunteu, talleu i anem desgranant. Jo sobre, però... Molt bé, molt bé. Sí, bueno, de fet, si això mereix, que està allà pegant voltes tota l'estona, ho podem de moment amagar, perquè és veritat que no para, ho podem deixar una mica en blanc i després anem utilitzant les pàgines. Deia que el que intentaré ara una estoneta és explicar el que nosaltres anomenem, per explicar aquesta qüestió de si la guerra es fa per negoci, de si la guerra es fa per aconseguir beneficis i beneficis econòmics, una de les preguntes que ens fem quan analitzem conflictes, i per respondre si, a més, en la guerra es fa negoci, és una altra pregunta, diferent, si en la guerra hi ha economia de guerra, i després també si en la preparació de la guerra hi ha negoci també, que és la que anomenem economia de defensa. La nostra especialitat és l'economia de defensa. Defensa és un eufemisme més, com bé sabeu, perquè hi ha altres èpoques de la història en què aquest ministeri que ara es diu de defensa, que molt probablement d'aquí a poc es dirà de pau, amb la mateixa finalitat, fa temps que es deia Ministeri de la Guerra. O sigui que ens quedem, diguem-ne, amb el seu nom original, perquè és el que el defineix de la manera més encertada. Doncs, per respondre a aquesta pregunta, nosaltres introduïm un concepte complex que prové en bona part d'Arcadi Oliveres, que és un dels meus mentors, evidentment, i quant al contingut de tot això i de moltes altres coses, i també fundador del Centre de l'As, junt amb altres persones, una que ha passat aquí també, i la Tica Font, és un dels pacifistes d'una generació anterior que han creat tot això en el que estem ara. Doncs l'entramat en el que tot això es mou i que ho explica és el cicle econòmic-militar o el cicle armamentista. Clar, que dit així no genera massa interès, no? És una cosa una mica potser avorrida. Bé, però n'hi ha alguna més darrere. Darrere d'aquest nom el que hi ha en realitat és intentar explicar per què en una societat determinada com la nostra, i pràcticament en totes en el món ara mateix, perquè acceptem que cada any ens hem de preparar, hem de tindre tota una maquinària funcionant per a fer la guerra, si és per a fer la guerra en qualsevol moment. Per què això? Per què tenim unes doctrines i uns argumentaris molt ben desenvolupats des de fa segles, no són nous, però bueno, els últims són els que ens provenen de l'OTAN, de la Unió Europea, la doctrina espanyola de seguretat i defensa, és a dir, quan seuen els governants i diuen quines són les amenaces que tenim a la nostra seguretat
I segons aquestes amenaces que tenim a la nostra seguretat, hem de prendre decisions, hem de preparar-nos per a defendre'ns, per això hi ha un ministre de defensa, defendre's d'aquestes amenaces, d'aquests atacs. Al final, una amenaça seria algo així com un atac que afecta la nostra seguretat. I ara mateix vivim en un moment en què això ho sentim d'una manera molt intensa, que són aquests atacs de caràcter terrorista. Doncs, aquestes amenaces, si les mirem en totes les doctrines de seguretat i defensa des de fa molt de temps, mirem quines estan escrites, són una, que és la que és evident i ho veiem, que és aquest terrorisme jihadista, que és el nom que se li posa, que té molt discutible, els noms que utilitzen per a aquesta qüestió, per a no caure en la islamofòbia i la criminalització de qui no toca, però bé, aquestes accions, aquests atacs, estan identificats des de fa molt de temps com una amenaça a la nostra seguretat. D'acord, amb això estarem d'acord i ningú dubta. Doncs bé, tenim aquesta amenaça a la nostra seguretat i hem de respondre a ella amb, de quina manera? Doncs la manera en què gestionem la qüestió del terrorisme habitualment és una manera policial. És com ho fem d'intel·ligència. També de qüestions com, per exemple, qüestions de política social, qüestions de relacions entre diferents pobles i països per generar germanor i convivència i per generar unes condicions que portin a que no surtin aquestes actituds puntualment. I això s'està parlant ara. En cas que ara hem vist que aquest enemic, aquesta amenaça que està representada per un enemic és d'aquí, ja no és de fora, sinó que és d'aquí, ha crescut aquí i resulta que opta per atacar a la gent d'aquí, vull dir d'Europa, principalment per unes motivacions determinades. I ara estem parlant de polítiques de molts tipus, però quina és la reacció primera que tenim enfront d'això? Jo crec que tot això ve donat pel que veurem a continuació. La reacció primera, la que va tindre França, la que va tindre Estats Units després dels atacs de l'11 de setembre, la que va tindre França, la d'Holanda, després del Charlie Hebdo i dels altres, la que ha tingut a la Bèlgica, quina ha sigut? Anar allà i bombardejar. És a dir, nosaltres anem a bombardejar en una zona on es suposa que hi ha l'origen de tot això. Independentment de qui ha sigut, qui ha fet què, i de... Bueno, Estats Units bombardeja, però a més també ho fa d'una altra manera. Sabeu que ho fa a través dels drons, que el que fa és matar a persones puntuals que ha identificat com a enemics, com a culpables, sense passar per un judici, però culpables ja identificats, que són membres d'un grup, etc., i els elimina, els mata, els assassina, podria dir, amb uns avions no tripulats a Pakistan, al Yemen, a l'Afganistan i en diferents llocs del món. Doncs aquesta reacció que tenim és tan fàcil de tenir-la, aquesta reacció de que ens han atacat, però nosaltres enviem els avions i bombardegem. I a veure qui guanya, a veure qui és més fort. Aquesta és la reacció que tenim. Això és com funciona ara mateixa, per desgràcia, una bona part, jo crec que no és el 100%, però una bona part de les relacions internacionals. I la nostra seguretat està en mans de la gent que pren aquest tipus de decisions. Estava a la ràdio ahir i vam parlar sobre aquesta qüestió de la seguretat i era important perquè parlàvem de la percepció que tenim sobre la seguretat i que és veritat que ens podem sentir més insegures, les persones, i que ens podem, ara mateix, amb el que ha passat, podem sentir que atacaran una altra vegada. Ara és una sensació que hi ha. Ara es diu, la pregunta sembla que ja no és si ens atacaran o si atacaran a Occident, per dir-ho així, a algun país occidental o europeu, sinó quan serà aquest atac. Clar, s'ha arribat a un punt d'una gran preocupació, el terror forma part, s'ha aconseguit l'objectiu d'aquests atacs, que és generar una por contínua, constant. Però clar, què fem davant
d'aquesta sensació d'inseguretat? Ens centrem simplement en que hi ha hagut aquest atac, hi ha una amenaça que ens ve i responem d'aquesta manera que ho fem, o li peguem la volta i diem, escolta, sempre mirem les conseqüències, però també mirem les causes. I quines són les causes d'això que està passant? Doncs jo m'agradaria dir una de tantes que hi ha, perquè és molt més complex, però n'hi ha una que jo crec que és la que respon a les respostes violentes d'Occident. És a dir, nosaltres, abans de l'11S, no sé si heu vist Rambo 3, una pel·lícula que us animo a veure-la, una pel·lícula de Silvestre Stallone, antiga. Però Rambo 3, si la veieu, com a pel·lícula de contingut cinematogràfic de poc, però és molt interessant perquè Rambo, Silvestre Stallone, se'n va a l'Afganistan a ajudar als Mujahidin. O sigui, ell, als Estats Units, se'n va a ajudar als talibans i està mitja pel·lícula amb ells, cavalgant junts i fent atacs junts i ajudant-los a la seva causa. És a dir, aquí podem veure com al principi els que eren els nostres aliats s'han anat convertint en una altra cosa. I allà com comença tot, jo crec, el que té relació amb la situació en què estem ara. És a dir, hem alimentat, hem creat els nostres aliats, principalment als Estats Units, però nosaltres estem a l'OTAN i som aliats dels Estats Units i anem de la mà en tot aquest tipus d'estratègia, hem creat gent, grups, capaços d'utilitzar armes, d'enfrontar-se a exèrcits i que en un moment determinat s'han convertit en el nostre enemic. En aquest moment els talibans han sigut ensinistrats, armats i preparats per als Estats Units. Després, amb el temps, les circumstàncies, que són moltes més, s'han convertit en nostres enemics. Què decidim? Anar allà, que decideixen, nosaltres darrere, anar allà a buscar Bin Laden, que és l'excusa, a ocupar Afganistan, a atacar, a bombardejar, etc. Què ha passat? Ha donat la solució a aquesta estratègia? Doncs sembla que no, perquè després es va fer el mateix en Iraq. I en Iraq aquesta estratègia ha funcionat? Doncs sembla que no, perquè és en Iraq on va néixer l'Estat Islàmic. Perquè l'Al-Qaeda era de l'Afganistan, però l'Estat Islàmic s'ha generat en Iraq. I de fet, l'Estat Islàmic, mireu com hem anat a pitjor, que Al-Qaeda se vol separar d'Estat Islàmic perquè diu que són molt sanguinaris, imagineu. Aquesta és l'explicació d'Al-Qaeda. O sigui, que aquí ara mateix sembla que Al-Qaeda serien molt més moderats en el conflicte actual. És a dir, hem anat a Afganistan, hem anat a Iraq, després hem anat a Líbia, hem col·laborat en el que ha passat a Líbia, i ara estem anant a Síria amb una estratègia que no està donant cap resultat positiu. I ho dic, escolta, si portem 15 anys amb l'estratègia de la venjança, dels bombardejos, de que nosaltres som més forts i els guanyarem, i ja veuran que ho vam fer malament i aprendran, més o menys l'estratègia que tenim, la doctrina de seguretat, si això no ens ha donat un món més segur, sinó molt més insegur del que ho era fa 15 anys, per què no canviem d'estratègia? Doncs jo crec que no canviem d'estratègia per tot aquest conglomerat creat i aquesta doctrina que es manté basada simplement en anàlisis que responen a altres interessos. Perquè si volguem parlar de la nostra seguretat, algú hauria d'aturar aquesta violència. Això des de qualsevol anàlisi de sentit comú, també. Fins que no s'aturi la violència, no podrem aconseguir una altra cosa. Però la guerra va a més. Aquesta guerra, per dir-ho d'alguna manera, aquest enfrontament entre uns i altres. Doncs, nosaltres pensem, i jo ho penso personalment, que hi ha molts interessos darrere de que hi hagi guerres. Jo soc economista d'estudis inicials, i me'n recordo que en la carrera, allà cada dia ens deien, cada dia, jo soc un estudiant d'empresa, d'administració i direcció d'empreses, i me'n recordo que cada dia ens deien que el nostre objectiu era maximitzar el benefici. El nostre objectiu com a empresaris, com a executius d'empreses, maximitzar el benefici. Cada dia, tres o quatre vegades ens ho deien, dic jo que els empresaris d'armes, el seu objectiu serà maximitzar el benefici també. I clar, me'n recordo que deien,
Però, ojo, n'hi ha dos empresaris, els dolents i els bons. Els dolents són els que volen maximitzar el benefici en el curt termini. I aquests són els especuladors, que d'això en sabem molt, últimament. Pues aquests, no, vosaltres no heu de ser aquests, si voleu ser els bons, el que heu de fer és maximitzar el benefici a llarg termini. I clar, jo dic, ara pensant en com funcionaria el cap d'una empresa d'armes, dic, home, si aquest senyor vol maximitzar el benefici de la seva empresa d'armes a llarg termini, què és el que ha de fer? Doncs, bueno, assegurar-se la demanda, perquè es fabrica armes i no hi ha demanda, bueno, no funciona, l'empresa l'ha de tancar. Clar, jo no vull dir aquí que es dedicarà una empresa d'armes a promocionar les guerres, però és evident que li beneficia que hi hagi guerres. Doncs què farà l'empresari? Perquè l'única manera que té de vendre armes un empresari és que les utilitzem en maniobres, que les utilitzem en proves que caduquen, les armes caduquen també i s'han d'anar canviant, o que les utilitzem en la guerra, que és quan, bueno, quan es dona el moment de més utilització i més necessitat de reposar aquestes armes. I n'hi ha un exemple sobre com funcionen les empreses d'armes, com funcionen basades en aquestes expectatives de beneficis basats en les guerres. És a dir, que la guerra genera negoci. No dic que es faci una solució per negoci, però que genera un gran negoci que algo tindrà a veure. Per exemple, ara en la guerra de Síria, en el moment en què es va començar, la guerra es va fer una anàlisi de l'evolució de la cotització d'algunes de les empreses d'armes més importants d'armes del món i principalment del Pentàgon, dels Estats Units, que són Lockheed Martin, Northrop Grumman i alguna més. D'aquestes empreses es va mirar que de l'any 2012 al 2014, són les dades que tenim, la seva cotització va augmentar un 72%, la cotització de les seves accions. I això diem, bueno, això és molt o poc, doncs ho hem de comparar amb una altra dada. Doncs l'evolució de la cotització de l'índex, el més conegut, podríem dir que hi ha, que segurament potser també teniu fons en aquest índex, que es diu Standard & Poor's 500. Si aneu al banc, això t'ho ofereixen molt sovint. Doncs aquest índex, l'Standard & Poor's 500, l'evolució del 2012 al 2014 va ser del 38%. I és, diguem-ne, un dels més reconeguts que funcionen millor. És a dir, les empreses aquestes d'armes, en una situació d'expectativa que hi haurà més guerra, més utilització d'armes i més negoci, van pujar molt la seva cotització. N'hi ha un negoci aquí darrere que els mercats aquests ve que identifiquen. I així doncs, després de veure que davant de les amenaces, i aquesta amenaça estem responent amb la força, pot ser que basat en alguns interessos que hi ha més enllà, hem de parlar de la despesa militar. La despesa militar, i ara estem en una campanya que després presentaré com coses que podem fer sobre aquests temes que són complicades, a veure què coses fem, són molt complicades. Però la despesa militar que té un país, és a dir, la despesa en el Ministeri de Defensa i en alguns altres elements relacionats amb la qüestió militar, és l'inici de tot. Perquè sense la decisió política de destinar uns recursos a la despesa militar, no hi hauria diners per a que les empreses fabriquin armes. No hi hauria diners, evidentment, per a contractar i pagar un exèrcit de 120.000 o 140.000 persones com pot haver-hi en l'estat espanyol i de milions en l'OTAN o en la nostra zona. I en altres països, evidentment, també n'hi ha, fa el mateix, en aquest sentit. I després podem parlar de les controvèrsies que jo sé que pot generar aquest discurs. Podem intentar veure on pot flaquejar. Però bé, la despesa militar aquesta, sense ella, no funciona una gran part de la resta. Per què? Perquè les indústries militars, que són una molt bona inversió, invertir en indústria militar, no perquè siguin competitives, perquè les indústries militars són com els ponts de Calatrava. Jo soc valencià i allà Calatrava fa molta cosa. El preu que diu Calatrava el primer dia, quan el contracten i el preu final, es multiplica per 2, per 3 o per 4. Amb les armes passa igual. Les armes, des del primer dia que vas actuar, que demanes que te facin un A400, un Eurofighter, una fragata, des del preu inicial al preu que pagues al final, és un 50% o el doble, habitualment. I qui ho paga? Nosaltres. Perquè qui ho compra? Nosaltres, amb els impostos. Clar, no hi ha una
competència entre les empreses. Són indústries que diem que són parasitàries dels estats, perquè qui compra la gran part de les armes són els exèrcits i els ministeris de defensa amb els impostos de tothom. I allà ningú mira que paguis més o que paguis menys. No hi ha aquest anàlisi. Doncs, sense despesa militar inicial, sense la decisió política inicial, amb això, l'altre no funciona. I la despesa militar té diversos problemes. Perquè, clar, per tothom pensem, quant és la despesa militar en Espanya? Si ho mireu a la web, en les dades oficials del govern espanyol, us diran que és uns 6.000 o 7.000 milions d'euros. I això és un 0,8, més o menys, del percentatge del PIB. Que és com ho calculem, no? Per comparar si és molt o poc. I això és molt o poc. Dius, si ho compares amb la resta del món, és poc. Això és poc. Però, clar, en Espanya és un dels països menys transparents, malgrat que hi hagi aquesta web de transparència, que jo dubte molt que sigui molt transparent, feta per qui està feta, però bé, se poden demanar coses. Espanya és un dels països menys transparents del món. I en el tema de la despesa militar és un gran exemple. Perquè ells diuen, tu li preguntes al govern, la despesa militar què és? El que nosaltres diem aquí en el Ministeri de Defensa i alguna coseta més. Però ens anem al criteri de l'OTAN, ojo, de l'OTAN, no d'un grup de pacifistes d'allà de Barcelona, al criteri de l'OTAN i ens diu, ojo, que heu de comptar els cossos policials militaritzats, que en tenim, que en tenim, que es diu la Guàrdia Civil, en França és el Carabinieri, i que els Guàrdia Civils també fan funcions militars en alguns llocs. Mentre siguin militars, ho contarem. Sé que també pot generar una mica de debat i acceptar-la. Però també hem de posar el que cobren altres pensions que tenen els militars. També hem de posar la seguretat social exclusiva que hi ha per als militars, la justícia militar, hem de posar el CNI, hem de posar una llista llarga de despeses militars i també hem de posar les ajudes a la indústria militar. Espanya és un gran líder de donar ajudes, no sé si aquí algú de vosaltres és empresari, però convé molt més per a rebre ajudes empresari d'armes que per una altra cosa. Perquè resulta que el govern cada any li dona entre 500 i 1.000 milions d'euros a les empreses d'armes espanyoles per a que facin R+D militar. Fins i tot un any de R+D militar, la recerca i desenvolupament d'armes noves, un any, en l'època d'Aznar, va ser superior la militar a la civil. Després, en l'època Zapatero, va pujar a la civil i s'ha mantingut una mica més alta, encara que va baixar amb la crisi. És a dir, la R+D militar en Espanya s'emporta cada any entre 500 i 1.000 milions d'euros. I direu, i aquests diners per a qui van? Doncs aquests diners se li dona del Ministeri d'Indústria, principalment, també de Defensa una mica, però del Ministeri d'Indústria se li donen a les empreses. I quan se li donen aquests diners? Se li donen quan el Ministeri de Defensa, perquè vegeu la triangulació, el Ministeri de Defensa parla amb l'empresa que fabrica els Leopard, els blindats, els tancs, i li diu, escolta, jo vull 200. I l'empresa li diu, jo no puc fabricar els 200, ara necessito un adelanto. I li diu, ah, doncs bé, no t'hi puc donar perquè no li puc donar a ningú, això no ho fem des del Ministeri, haurem d'inventar alguna cosa. Doncs diu, doncs tranquil, te donaré un crèdit a la R+D a cost zero. I ja me'l tornaràs quan tu me donis les armes i jo te les pago. Clar, així qualsevol es posa a fer qualsevol negoci. Un dia vam preguntar, i ho hem fet dos o tres vegades, als parlamentaris espanyols, catalans, aquí en aquest cas eren catalans que estaven al Parlament, al Congreso de los Diputados, al Congreso, ara l'entre tots els diputats, crec, i allà li vam preguntar, escolta, una pregunta al govern, a veure quants diners han tornat de la R+D militar que han rebut les indústries militars. I resulta que vam fer la pregunta al govern. Nosaltres havíem calculat que fins aquell dia, fa dos anys, havien rebut uns 15.000 milions d'euros. 15.000. Penseu que 10.000 milions són les retallades que van fer en l'època ara de la crisi, que van fer que la sanitat no fos universal i que l'educació, en fi, tampoc, en molts aspectes, que fos bastant més cara l'educació que hi ha a nivell de l'Estat. Doncs, retallades, les màximes van ser de 10.000. 15.000 milions és el que se li ha donat durant molts anys només a la indústria militar perquè fabriquen les armes, que es diu els programes especials d'armament, que comprem
nosaltres amb els impostos també. Van preguntar, i quants diners han tornat al cap ja de 15 anys, més o menys? I la resposta va ser 200 i pico milions d'euros. Dic, home, si de 15.000 només han tornat 200, tot indica en que arribarà un moment en què diran, escolta, jo no puc tornar això. Això és una sospita que tenim. I clar, aquí ja veurem quina mesura es pren. Si es tanquen les empreses perquè no poden tornar-ho o se condona el deute a les empreses militars. Estarem mateix, perquè això no sigui així o com a mínim que sigui denunciable. I quantes armes hem comprat? Això ja, lligant-ho amb la barbària, nosaltres li posem el nom de la bombolla armamentística. Va haver-hi una immobiliària, va haver-hi moltes, doncs també hi ha hagut una bombolla armamentística. Doncs des de l'època de... Ja va començar una mica amb l'època de Felipe González, que el que passa aquí va canviar tot això. No va ser una altra, l'època del PSOE de Felipe González. Però l'època d'Aznar va ser l'impuls definitiu a modernitzar totes les armes de l'exèrcit espanyol. I totes volien nou. Avions, vaixells, tancs, vehicles, tot nou. I van fer uns càlculs per als propers anys i comprar armes noves de nivell de l'OTAN, nivell europeu, nivell, màxim nivell. Totes aquestes armes que es van contractar a l'època d'Aznar i que l'època de Zapatero va continuar, el seu cost era de totes uns 45.000 milions d'euros. Recordeu, comparativa amb els 10.000 aquells de les retallades. Totes aquestes armes encara devem 30.000 milions, una mica més de 30.000. Encara els devem, els hem de pagar d'aquí a poc, aquells 30.000. I ara el senyor Pedro Morenés va dir, abans de dimitir, va dir que hauríem de comprar armes per al futur per valor d'uns 10.000 milions més. Tot això és un despropòsit a nivell pressupostari. Tot això passa perquè a nivell polític, a l'hora de decidir els pressupostos militars, pressupostos de l'Estat, allà no hi ha debat. Allà tothom arriba al pressupost de l'any passat i diuen, doncs agafem el mateix, una mica més, i hem de comprar més. Clar, tenim una amenaça terrorista que és tremenda, necessitem més avions de guerra, necessitem més vaixells de guerra, necessitem més submarins. De fet, amb això hi ha una història molt divertida. No sé si sabeu el submarí S-80, no sé si us sona, és un submarí molt gran que Espanya va comprar 4. Cada submarí costava inicialment, com us dic, a l'estil de la trava, costava 300 milions més o menys d'euros, un submarí. Espanya havia comprat 4 d'aquests. Estan fabricant-los i ho fabriquen Avanti, que és l'empresa espanyola que fabrica bucs de guerra, no només per a l'exèrcit espanyol, sinó per a 3 exèrcits. Doncs el dia que vam provar el primer S-80, és un submarí enorme. És un submarí... Jo no sé molt bé per què serveix el submarí, és veritat. És una cosa que se me'n va... Però bé, és un submarí que sap que la seva funció és submergir-se i poder navegar sense ser vist, m'imagino, que és el seu objectiu. Doncs el submarí va fer la prova, el va submergir, va navegar, i quan havia de sortir, resulta que no pujava. El submarí S-80, de 300 milions d'euros, no pujava a la superfície. Què van fer? Van dir, escolta, aquí ho hem d'arreglar, han fet uns apanyos d'enginyeria i ara resulta que els submarins costen el doble. I què? I qui ho pagarà? Doncs nosaltres. O sigui, estem esperant tenir 4 submarins S-80 que ens costaran 2.000 i pico milions d'euros. I què? Que jo no tinc massa clar perquè serveixen encara, Però bueno, aquí tenim els submarins S-80. Aquesta indústria, a part de ser poc eficient, de viure dels diners públics i el que té aquesta indústria és que està gestionada d'una manera privada. Jo crec que aquí hi ha una de les qüestions també més denunciables. És a dir, jo crec que amb aquest afany de privatitzar, jo me'n recordo, clar, però us ho recordareu, la majoria dels que esteu són més grans que jo. Jo me'n recordo dels anys 80 i 90 que aquí Repsol era pública, Argentària era un banc públic, Telefònica, no? Hi havia les grans empreses, les més importants d'ara, eren públiques. Doncs amb les empreses d'armes havia passat el mateix. També eren públiques les grans empreses. Es va fer, en l'època de Franco, va fer una per a l'exèrcit de terra,
una pel de l'aire i una per l'armada, no? Pel del mar. I després la tecnològica que és Indra, que tenim a Barcelona, una bona representació. Doncs aquestes empreses amb l'afany, diguem-ne, jo crec que el neoliberalisme s'ha passat de rosca, arribant també al sector militar, al sector de la indústria militar, perquè resulta que són empreses privades, 100% privades, excepte una, Navantia, que ningú la vol comprar, són totes privades, 100%, depenen 100% pràcticament de fons públics, de fons dels governs, dels exèrcits, del Ministeri de Defensa, no importa com ho facin, que al final s'acaba pagant el cost que tingui, tenen un suport tremendo del govern per a vendre, per a exportar, etc., que després ho mirarem, i aquestes empreses resulta que generen beneficis privats. O sigui, els amos de les empreses d'armes, a més, cada any reparteixen dividendos entre els seus accionistes i tenen beneficis. Si funcionen sota la lògica, ja posats a pensar que podien ser d'una altra manera, més controlades. Si les empreses grans funcionen sota una lògica exclusivament de mercat, exclusivament neoliberal, què ens esperem? Doncs que estiguin regides per la lògica de l'empresa liberal o neoliberal, que és la de maximitzar el seu benefici econòmic, o bé a curt termini o bé a llarg termini. I aquesta és la seva lògica. Sabeu com funciona el negoci? El negoci funciona que les empreses d'armes s'han de buscar els clients. Les empreses d'armes són privades, tenen webs, anuncien les seves armes, se van a fires d'armes, on van a mirar les armes els militars, principalment, i també se'n va anar amb representants a buscar els seus clients. És a dir, a veure qui me pot comprar, que són coses molt cares, i han d'arribar a parlar no amb l'últim del Ministeri de Defensa, sinó que han d'arribar a parlar amb el primer, amb el ministre de Defensa, amb el cap dels militars del país, amb generals i tot això, o si no, també amb el cap d'Estat, que és segurament el govern, el cap de govern, el primer ministre, que són les persones que prenen decisions d'aquest tipus per gastar-se 1.000, 2.000, 20.000, com veieu, o 40.000 milions d'euros en comprar armes, que són molt cares. I com ho fan això? Les empreses utilitzen persones per a presentar-se, per a fer el contacte. Que el contacte amb cap d'Estat és molt difícil. No es fa de qualsevol manera, algunes empreses són petites. Doncs si mireu, i jo ho vaig mirar, em fa molt, si mireu com és quan se fa una visita del rei d'Espanya, perquè ara el rei Felipe encara no l'hem vist encara, però bueno, ja el trobarem. Quan feia una visita al rei Juan Carlos, feia visites a tres països, jo vaig veure una de l'Índia. Vaig mirar-ho, exclusivament, però n'hi ha moltes en altres països. Veus que el rei no va sol, sinó que va amb grans empreses del país. I va a Endesa, i va a Talgo per fer el tren de la Meca a Medina, i va amb gas natural, i va amb Repsol, i va amb les grans empreses que eren públiques, oblidem, aquestes empreses eren públiques, ara resulta que són privades però reben el suport públic necessari, i també en la llista sempre apareixen 3, 4 o 5 empreses d'armament, les més importants d'Espanya. Estan allà. És a dir, el rei és qui s'encarrega de presentar aquestes empreses als altres. I n'hi ha un cas d'una venda d'armes, que són els tancs Leopard, el rei i el president, i qui sigui, ho fa, té un suport públic tremendo per part de les autoritats. I hi ha un cas que és la venda de tancs Leopard a Aràbia Saudí. D'Aràbia Saudí ara en parlarem per com funciona el comerç d'armes. Ara estem més centrats en la indústria, no? Com aconsegueix els seus clients. Doncs resulta que l'empresa Santa Bàrbara, que ara és propietària és Lockheed Martin, després les empreses d'armes del món dels Estats Units, doncs aquesta empresa fabrica uns tancs molt coneguts que s'hi diuen Leopard. Es fabrica sobretot a Astúries i en algun altre lloc. A nivell espanyol també es fabrica en Alemanya i tenen diversos sucursals, té tecnologia alemanya, té tecnologia de diversos llocs. I Espanya volia quedar-se amb una venda d'uns 200 o 300, mai s'ha concretat massa, tancs Leopard a Aràbia Saudí, perquè Aràbia Saudí el volia comprar. Li feia molta il·lusió. Bueno, ho veia necessari des de fa temps. I Espanya diu, escolta, si venim
aquests tancs Leopard farem un negoci estupendo perquè aconseguirem una venda de 3.000 milions d'euros, que això és molt. 3.000 milions d'euros d'una tacada a un país és una venda enorme. Doncs diuen, segons sembla, que fins i tot el ministre Trillo se va preocupar tant de fer aquesta venda que va portar un tanc Leopard allà, a la Meca, perquè ho vegés el jeque en qüestió, que no va, va acabar de funcionar. Després el rei també va anar i va presentar als propietaris de l'empresa, va fer les gestions necessàries i tampoc va funcionar. I resulta que vas trobar en una notícia un dia que hi havia una altra persona que també va intentar fer aquest tipus de mediació, perquè sabeu que en la venda d'homes aquestes persones que faciliten, sabeu que el fill d'Aznar, una de les seves, jo crec que la seva funció, la seva feina és presentar persones, perquè com coneixen tantes persones importants, presentar-les és una feina, que paguen per això. Doncs, per vendre armes necessites persones que tinguin accés. Doncs resulta que vas trobar una notícia, que anem a buscar i posar la foto, que va sortir, que va intentar també amb les seves, els seus encants, que són molts més que els del rei Juan Carlos i de Federico Trillo, una dona que es diu Corina, no sé si us en recordeu, la senyora Rosa, que sembla que era molt amiga del rei Juan Carlos també. Resulta que no va aconseguir vendre aquestes armes i que encara està la cosa ells. Però bueno, farem seguiment. Tenim una anècdota sobre aquest tema. Va vindre un senyor una vegada a casa nostra, al centre de l'As, preguntant que volia fer una consulta. I era sobre aquests Leopard. Això fa 7 o 8 anys. I va vindre un dia i va dir, escolta, tinc una consulta que us vull fer sobre qüestions tècniques d'unes armes. I doncs vine, això és una mica la nostra. I dic, però vostè és de periodista? I diu, no, tot això és privat, secret, això... Va vindre, va parlar amb ell, va parlar amb el Pere, que és el president de l'entitat, Pere Ortega, el coneixereu segurament, i resulta que era un senyor de Lleida que estava intentant fer facilitar la venda de tancs Leopard a Aràbia Saudí. I resulta que a Aràbia Saudí, allà, algun del moment aquest de negociacions i de preguntar i de no preguntar, li havien preguntat si és que aquests tancs tenien algun component israelí. Perquè si tenien component israelí ja no el volien. I clar, ell volia saber, però tenen algo israelí o no? Tecnologia, que l'altre no ho sabia, no tenia massa clar. I se'n va anar sense la informació. Però curiosament, l'home va dir, escolta, és que jo si faig aquesta venda, em retiro, però vamos, de sobre ell i tota la seva família i el poble segurament d'on seria, perquè el 5%, imagineu-vos que la venda fos aquesta, el 5% de 3.000 milions són molts diners. I així funciona, no?, aquest sector de la venda d'armes. Dóna peu a la corrupció, dóna peu a la malversació, dóna peu a tot el que veiem que està passant en els nostres. Què més? Amb això arribem a que veiem que hi ha una venda, una exportació d'armes, un sistema acabant, aquesta part, ja, i amb això veiem que s'ha de controlar el comerç, perquè si la indústria existeix, si el sector existeix, si hi ha diners, si hi ha despesa militar, escolta, el que hem de fer és controlar les exportacions. I n'hi ha lleis que controlen les exportacions. N'hi ha llei espanyola, n'hi ha una llei europea, ara n'hi ha un tractat d'armes internacional, en què ens hem afegit, que controlen la venda d'armes, intenten controlar la venda d'armes. I com ho fan? Funciona principalment amb... A veure, les armes, l'empresa aconsegueix vendre-li, en aquest cas, imagineu-vos, ara que les obri. L'empresa és la que va al govern i li demana permís. I el govern agafa la llei i l'aplica. I la llei diu, no es poden vendre armes, més o menys, no es poden vendre armes a països en conflicte, no es poden vendre armes a països que violen els drets humans, no es poden vendre armes a zones on es pot desestabilitzar la situació, no es poden vendre armes on poden ser utilitzades per la repressió de la població civil. Això ho diu la llei espanyola, l'europea i la internacional, la mundial. Doncs resulta que quan li arriben aquestes demandes a qui decideix aplicar la llei, al govern espanyol, veiem a qui li ven armes d'Espanya. Aquí no sé si és bé, però veiem que, com a mínim, de les últimes dades que tenim, Espanya li ha venut armes a Colòmbia,
a Líbia, a Egipte, a Israel, a Oman, a Bahrein, a Aràbia Saudí, que és un dels principals compradors d'armes espanyoles i del món, a Iraq, a Iran, a Afganistan, a Rússia, a Ucraïna. Com a mínim, això són els exemples que ens cridaven més l'atenció. És a dir, quan arriba aquest venedor d'armes al govern espanyol, i al govern espanyol jo no sé qui agafa la llei i qui diu: escolta, és que vull vendre armes a Aràbia Saudí. Diu: tranquil, allà no estan en conflicte, no vénen drets humans, no reprimeixen la població. Vull vendre armes a Iraq, tranquil, no estan en conflicte. Jo no sé quins criteris estan aplicant i qui ho fa. Si ho mires bé, és el Ministeri de Comerç, el Ministeri d'Indústria, el Ministeri d'Exteriors, el Ministeri de Defensa. Clar, i no posen a cap independent, ni d'Amnistia, ni d'una organització del CIPRI, d'entitats de pau, o gent que pugui dir: escolta, és que això és un despropòsit. I per què? Perquè no hi ha un lloc en el món, no n'hi ha cap lloc oficial que digui que un país està en conflicte o no, o que un país es viola els drets humans o no. Per què? Per això. Perquè sigui una decisió discrecional, política, exclusivament política, no es basa en res. No tenen l'obligació de basar-se en res més que el seu propi criteri. I aquí n'hi ha una altra cosa, ja per veure que és que veus que tot és negatiu, per exemple. Aquí hi ha una altra cosa. El comerç d'armes mundial, si ho mirem en les estadístiques, són 30.000 milions. 30.000. Després, si mirem el que facturen en defensa, en armes, les principals empreses del món, només les 100 principals empreses del món, aquestes facturen cada any 400.000 milions. Doncs jo dic, entre 30.000 i 400.000, jo entenc una part important, la principal, el 50, el 60, el 70, està destinat al consum intern, no s'exporta. Això funciona així. Un 50 o un 60, més o menys. Depèn del país, hi ha països que és molt més. Però clar, 30.000 de 400.000 és un percentatge molt baix. Des de 30.000, o sigui, imagineu-vos que és, des de 400.000, 300.000 estan destinats per tirant per l'alt a consum intern de cada país. La resta, els països accepten que es porten 30.000, informen oficialment del que volen, 30.000 milions. I d'aquests 30.000 que informen, passa tot això. De lo que no informen, dels 30.000 aquests fins a, com a mínim, els 100.000, que diria jo, que estan amagats, això és secret. Això és secret d'estat. Espanya informa de lo que vol. Alemanya informa de lo que vol. Hi ha lleis, però hi ha una clàusula que diu: quan la venda d'armes afecti a la seguretat nacional, serà secret d'estat. I en Espanya, com bé sabeu, els secrets d'estat són in eternum. No hi ha una llei que digui que algun dia mirarem això que va passar. No crec que hi hagi una cosa molt especial. En Estats Units, almenys cada 20, 30 o 40 anys, és mirar el que va fer l'anterior. Aquí no. Aquí això se'n va, no sé on està guardat, però mai té accés ningú per a fer una recerca. Doncs així funciona el comerç d'armes. N'hi ha molta regulació, però és una regulació que no funciona. Nosaltres fins i tot hem arribat a pensar que aquest comerç d'armes, aquesta regulació, que la demanen les empreses, potser al final el que fa és beneficiar les empreses. Perquè clar, un mercat regulat és més acceptat, és més dinàmic, és més... funciona millor. Hem arribat a pensar això perquè clar, si cada any hi ha regulacions de control de comerç d'armes i cada any es venen més armes i n'hi ha secretisme igual i el món està pitjor i cada vegada hi ha més armes per tot arreu, és que algú falla. Això de regulació de venda d'armes té poc. I amb això, un altre tema, ja per acabar amb el cicle econòmic militar que s'acaba amb aquest, i ara passem una mica amb el tema bancs, perquè això ens torna una mica de prop. Les armes, n'hi ha una altra qüestió, que a vegades ens diuen, nosaltres, lligant-ho amb el tema dels bancs, anem a protestar de qui finança les empreses d'armes. Fa segur que fem els estudis sobre qui finança a les empreses d'armes que estem veient aquí. I en Espanya el que finança més a les empreses d'armes és el BBVA. Vull dir, perquè ara penseu, escolta, jo tinc un compte en el BBVA. Bueno, és evident. El que més finança les empreses d'armes és el BBVA. Doncs el BBVA, nosaltres anem a la Junta i li diem al senyor Francisco González, jo he anat algunes vegades, i ara van altres companys i companyes, i li diem: escolta, vostè inverteix en armes, i això no està bé, i no t'invertiré en
mental, i això ho han d'eliminar perquè això genera violència i mutilacions i mort. I l'home diu, moltes gràcies per l'ordre d'intervenció, ens ajuda molt a ser un banc millor, cosa així, és veritat, ho diu així, i diu, però un any se li va escapar, diu, però és que clar, hi ha armes i armes, hi ha armes que serveixen per aconseguir la pau. Clar, aquest és el problema. Aquest és el problema, que es pensa això. Que això, ahir va, anem al principi, que les armes serveixen per defendre'ns d'alguna cosa, per defendre'ns d'uns atacs que estan en el nostre imaginari. I que les armes serveixen en un moment donat per a, ara mateixa, bombardejar fins a aniquilar aquest enemic, i quan el guanyem, guanyem aquest confrontament, aconseguirem la pau. Així és com pensem, no? Així és com ens han educat. Tornant a això, i després tornarem al Francisco González, jo dic, escolta, 15 anys lluitant els principals exèrcits del món, perquè de la despesa militar mundial el 70% és de l'OTAN, el 70% de l'OTAN, Estats Units i els seus aliats, que som nosaltres, el 70%. És a dir, els millors exèrcits del món, els més equipats, els que tenen més armes, els més de tot, no han aconseguit guanyar la guerra a uns pocs milers. Sí que són ineficients, no? O sí que funciona. L'estratègia no funciona. Si veiem que no funciona, escolta, canviem d'estratègia. Bé, tornant al Francisco González, ell diu això. Doncs jo li diria, l'argument que utilitzem els pacifistes és, el problema de les armes és que en un moment donat les podem vendre a un país que no estigui en aquesta llista, i que, imagineu que li venem armes a Argèlia, a un país, bueno, a un país europeu també, perquè d'on venen els Kalashnikov que utilitzen i algunes altres armes? Doncs també d'alguns països europeus. Però bueno, li venen armes a un país que no genera controvèrsia, que no està en conflicte, que avui dia està claríssim que no està en conflicte, que li han aixecat l'embargament i no passa res. Això va passar amb Líbia en el seu moment. Resulta que en la guerra de Líbia hi havia una persona allà, una bona anècdota, per veure com funciona el comerç d'armes. Hi havia una persona de Human Rights Watch, en els atacs a Misrata, que va veure les restes d'unes bombes. Es va mirar, va girar i va veure que posava Made in Spain. I va dir, escolta, això què és? Ho va mirar, ho va buscar per internet i va trobar i va escriure un article en el New York Times que explicava que aquestes armes estaven fabricades per una empresa que es diu Instalaza a Saragossa. Aquestes armes eren unes bombes de dispersió, la MAT-120. És una bomba de dispersió, una bomba de racimo, que van estar prohibides al juny de l'any 2008. Doncs aquestes armes, que van ser prohibides al juny de l'any 2008, resulta que van arribar a mans de Gaddafi. I dius, i això com pot ser, si Gaddafi sempre ha estat embaracat? Però resulta que en una època Gaddafi es va portar bé, va pagar unes indemnitzacions, aquell atemptat, aquell avió, ho va acceptar, etc., i se li va aixecar l'embargament d'armes. Gaddafi va vindre a Espanya, us en recordeu, va haver-hi molt de rumori, perquè va anar al Parlament, va posar la jaima en algun lloc, aquestes coses que feia Gaddafi, i en aquell moment sembla que va visitar Espanya i va aprofitar el viatge per a fer algunes compres. Però resulta que vam trobar per a duanes que van sortir de Saragossa armes cap a Líbia el primer semestre de 2008. I clar, i dius, justament quan se li va aixecar l'embargament a Gaddafi va aprofitar per prendre aquestes armes. I diu, però si són armes que s'han d'anar a prohibir, estan en procés de prohibició. Doncs sí, van aprofitar per buidar estocs. A mi jo vendré més barates, diuen, escolta, com això segurament ho proveixen, ho venem ahir una miqueta. I qui era membre del Consell d'Administració d'Instalaza en aquell moment? El que ara és ministre de Defensa, el senyor Pedro Morenes. És a dir, en mans d'aquests estem. I amb mi així funciona. Hi ha un altre exemple que les armes acaben al final en mans que no pots controlar per a un mal, que és l'exemple d'una empresa que es diu Maxam. Nosaltres tenim una sucursal, per dir-ho d'alguna manera, de Maxam, que és una de les principals fabricants d'explosius civils i militars del món. Tenim una que fabrica cartutxos, principalment, al Bruc, de Maxam. Doncs Maxam és la mare d'un grup d'empreses on està una que es diu EXPAL, Explosivos Alaveses. Aquesta empresa, Explosivos Alaveses, és la que fabricava les mines antipersona prohibides, la que fabricava també bombes de dispersió prohibides,
Doncs aquesta empresa, bueno, ven armes per tot el món. I resulta que, si busqueu les estadístiques espanyoles de vendes d'armes i mireu si ven a països en conflicte, és difícil trobar-ne a vegades que venen a països en conflicte en Àfrica. Doncs jo una vegada vaig estar en República Centroafricana, en una altra feina, allà passejant, fent unes coses humanitàries, i vaig entrar en una casa un dia i vaig trobar en aquella casa una caixa que posava Maxam, en República Centroafricana, en el mig del país, més bé prop de Txad, fa uns anys, uns mesos abans del conflicte que va haver-hi, com sabeu, entre Seleca, Santibalaca, que es mataven uns altres amb un component de sectari religiós, etc. Doncs, una mica abans d'aquest conflicte, vaig veure aquesta caixa que posava, que jo sabia de què era, no? La gent allà no tenia ni idea, posava vainas con pistón, en espanyol, vainas con pistón, de Maxam. Què dic que això és? La vaina, veu la bala, la vaina és el que recobreix la bala i té el pistón, que és una cosa que té una mica de tecnologia, que en la República Centroafricana doncs no la tenen. Ells compren la vaina amb pistón i fan el plom que es posa dins o algo que pesi, li posen la pólvora i això es posa dins de les armes i surt la bala. No és tan difícil, és una cosa molt mecànica i molt senzilla i ho es pot fer manualment. Doncs resulta que les vaines com pistón de Maxam, que no sé quan es va vendre a República Centroafricana, jo m'atreveixo a dir que van ser utilitzades en la guerra de després, perquè pocs mesos després allà estaven matant-se els uns als altres, amb armes espanyoles fabricades en algun lloc d'aquest estat. I aquestes armes com van sortir d'Espanya? Doncs n'hi ha una categoria forma de comerç d'armes, que es diu armes de caza i de tiro deportivo. I clar, allà, si tu mires bé, resulta que li ven a la mica de països d'Àfrica. Allà resulta que estan, hi ha molt de safari, molta cosa d'aquesta, i se li venen moltes municions, molta arma de caza i de tiro deportivo, que és molt barat i que resulta això, bueno, que són les armes que s'utilitzen en les guerres en països com aquests. És a dir, una gran part de les armes de caza i tiro deportivo jo crec que acaben en conflictes armats. I aquesta empresa, qui la finança? Doncs ara mateixa estem denunciant, en un informe nou que hem trobat dades, que Maxam ha estat finançada pel BBVA. Està finançada actualment pel BBVA, pel Banc Santander, pel Banc Sabadell, per la Caixa, jo crec que també. Tot això, és que l'informe de moment s'hem centrat el BBVA en el Santander i en el Sabadell en aquestes dades. Totes aquestes dades les podeu veure aquí, en la web de Banca Armada, que està en castellà i en anglès. Aquí tenim els nostres informes. Aquí, informes, perdó. Tenim informes estrangers i informes nostres. Ara estem fent el nou informe per veure quins bancs financen a quines empreses. Perquè clar, nosaltres aquí diem, escolta, jo la despesa militar, què faig? Jo del comerç d'armes, què faig? Jo del tema de les amenaces, de la doctrina de seguretat i defensa, què faig? És complicat. Tot això s'ha de fer amb els polítics, parlant, incidència política, formant, explicant-ho, tenint discursos diferents, etc. Però amb el tema del finançament de les empreses aquestes que fabriquen les armes, en tenim alguna cosa a fer. Perquè en el primer informe que vam fer sobre banca vam trobar que, recordo que això ho vaig mirar-ho jo, una per una, les 200 empreses d'armes més importants d'Espanya, no n'hi ha moltes més, aquestes 200, una per una, el seu ràtio d'endeutament, la ràtio d'endeutament. Doncs el ràtio d'endeutament, que seria la part que necessita demanar diners per a funcionar, era del 73% de les empreses d'armes espanyoles, de l'industria militar espanyola. Fa poc, perquè ho va preguntar algú i no ho havia mirat en aquell moment, vaig mirar quina era la ràtio d'endeutament de la indústria en general espanyola. I és també entre el 70 i el 75%. És a dir, la seva activitat, podem dir que de la seva activitat, 3 de cada 4 productes que fabriquin, més o menys, no es podrien fer sense el suport dels bancs. Podem dir aquest tipus de conclusió,
una mica així per això, un càlcul simplement orientatiu, doncs podríem dir que 3 de cada 4 armes no existirien, de no ser pel finançament dels bancs. I clar, nosaltres som clients de bancs, tothom, amb poques excepcions. Doncs, si ho mirem, aquí tenim un acumulat d'inversions dels bancs en armes. I clar, vam trobar al final que hi havia tants bancs, caixes, cooperatives de crèdit, que tenien coses invertides en armes, de productes de crèdits, tenien fons d'inversió que oferien, bons, pagarés, fins i tot exportació d'armes, que només tenim dades d'Itàlia, que vam dir, bueno, com són pràcticament totes, les alternatives són poques, com que sabeu, la banca ètica, que podem parlar, si voleu. Però vam dir, anem a fer un rànquing, perquè com a mínim no col·laborar amb els més dolents. Doncs aquí tenim el rànquing de la banca armada espanyola, liderat amb distància pel BBVA, seguit, evidentment, pel Santander, el tercer sortia Bankia, la Banca Marc, el Liberbank, CaixaBank, Catalunya Caixa, cara del BBVA, continua pujant, el Banc Sabadell, el Popular, el Caixa Cuixabank, veieu la llista que no està gens malament. És una llista àmplia, amb les poques dades que nosaltres tenim accés, que no te sabem res, perquè aquestes dades són difícils de trobar i a vegades s'ha de pagar per aconseguir-les. Doncs, tot aquest conglomerat, com veieu, d'indústria, de comissionista, de la Corina, del rei, dels polítics, dels bancs, de tot plegat, té un lloc, pensem que té una influència en què en el món hi hagi, com a mínim, una pressió. Clar, és que el problema és que, mireu, ja ve de lluny, i ens diuen que ve de la pau dels romans, jo no sé si és veritat o no, de Julio César, no? Crec que deia que si vols la pau, prepara't per a la guerra. Clar, escolta, amb aquesta màxima, jo no sé com hem arribat, però no ha anat massa bé. Jo dic, escolta, i si, jo crec que el que fan és preparar-se per a la guerra, és a dir, tenir armes, exèrcit, gent que ho utilitzarà, que seguirà les ordres en un moment determinat, això és preparar-se per a la guerra. Doncs jo crec que seria més correcte dir, si vols la guerra, prepara't per a la guerra, perquè nosaltres ens preparem per al que volem. Doncs, si volem la pau, ens hauríem de preparar, crear condicions de pau. I que hi hagi militarisme, armamentisme, que hi hagi tants exèrcits, que hi hagi tantes armes disposades i no parar les armes nuclears, que hi hagi tot aquest polvorí en el món preparat perquè en l'ordre de qui sigui, en un moment determinat, diguin anem a bombardejar i matar aquells perquè ho han vestit d'un altre color i ho facin, això és preparar-se per a la guerra, no és preparar-se per a la pau. Si ho volguéssim, hauríem de reduir aquest monstre que és el cicle armamentista o el cicle econòmic-militar o el complex militar-industrial. Ja us en recordeu que Eisenhower ja li va posar aquest nom i el va assenyalar en la seva despedida. Li va dir a Kennedy, es va atrevir, quan ja se n'anava del poder, se va atrevir a dir-li, tens molt de poder com a president, però el que has de fer, però mai podràs controlar el complex militar-industrial dels Estats Units. I sembla que alguna cosa de raó tindria. Doncs clar, amb tot això es tanca el cercle que aquí n'hi ha un monstre creat que jo aprofito perquè a vegades parlem de la independència de Catalunya, etc. Sense entrar en a favor, en contra o amunt i avall, simplement en aquests debats crec que és molt important parlar de dir volem crear això també? Perquè en un país ja existent és molt difícil de canviar. Es pot canviar, tot es pot parlar. Però en un país nou, a mi jo dius, escolta, volem tenir, ser un país normal, doncs jo diria no, ser un país normal no, tenim que ser un país millor, un país diferent, anormal, és a dir, que no tingui aquestes estructures que te fan ser com, que t'obliguen d'alguna manera a actuar d'aquesta manera violenta o que pressionen tant a actuar d'aquesta manera violenta. Doncs jo aquí ho deixaria, perquè crec que parla massa i podem fer una mica de debat, si voleu. Si volen fer alguna pregunta o fer algun plantejament, doncs la paraula pot ser que ho vol. Jo volia fer una pregunta. Vostè ha dit que a l'Aràbia Saudita no posava com
condició de comprar els tigres dels leopards o... Tigres són helicòpters, leopards són tancs. Leopards són noms d'aquests. Sí. O gos rabiós, no sé com seria. Amb la condició de que no hi hagués cap component que vingués dels jueus, o sigui, dels israelites. No? Això en aquell moment. Sí, i en canvi no, això és el que anava a dir. Sembla ser que Aràbia Saudiana vol comprar la bomba atòmica i un dels possibles que li pot vendre és precisament Israel. No lliga gaire, no? Sí, no lliga gaire. Jo crec que sempre, no sé, això és un moment, d'això que parlo de fa molts anys, i és una suposició nostra, després de la visita d'aquest senyor, i probablement sigui condicionant i important puntualment. Però que ara estiguin en negociacions, intentant sumar-se al grup de països nuclears i que Israel col·labori, no ho veig, no ho veig lluny de la realitat, ja que Aràbia Saudí s'ha anat convertint en un aliat de primer ordre dels Estats Units i d'Occident des de fa molts anys. Aràbia Saudí, els últims 10 anys, ha comprat més armes que ningú en el món, això és una barbaritat. A més, totes nostres, Estats Units, França, d'Alemanya, del Regne Unit, d'Itàlia i d'Espanya, principalment. A Espanya li ven moltes armes a Aràbia Saudí. Aràbia Saudí ara és un dels països més armats del món i és per això que ara s'ha decidit a ser un país, una potència també, militar. I en el Iemen està bombardejant i participant en la guerra aquella d'una manera molt directa. És per això que ara hem fet una campanya que ha anat bé, de moment, en el Parlament Europeu, moltes entitats pacifistes de demanant als parlamentaris europeus que demanin al seu temps, al Consell i a la Comissió Europea, que no venguin, que embarguin a Aràbia Saudí, que no li venguin armes a Aràbia Saudí, que no es permeti vendre-li armes a Aràbia Saudí, perquè és un país que està participant en la guerra directament. Afortunadament, han votat pràcticament tots els parlamentaris a favor d'aquest embargament, excepte alguns del grup popular. La resta, pràcticament tots han votat a favor d'aquest plantejament. I Aràbia Saudí, qui ha creat aquest... Se pot convertir en un altre monstre, una gran potència militar i violenta. Qui ha creat aquest monstre? Nosaltres, ningú més. Has dit que a l'IMSD l'Estat ha ajudat a les empreses privades espanyoles d'armaments amb 30.000 milions i que només havia tornat 200. En un moment, bueno, 15.000 o 16.000. I que aleshores el propi Estat després compra això, aquestes armes. Sí. És a dir, l'Estat deix diners, no se li torna, o una ínfima part, i després l'Estat et compra aquest producte que tu has creat. Això és la quadratura del cercle. Clar. El xollo. Es suposa que en el moment en què el Ministeri de Defensa paga per aquestes armes a les indústries pagaran de tornada aquests crèdits a indústria. Això és el que suposa. Però com veiem que no passa molt sovint, sembla que hi ha alguna cosa més. És un descaro absolut. Sí. No? Sí, sí. Bé, una vegada vaig sentir, vull dir que he anat escoltant altres vegades això, em recordo que l'Arcadi Oliveres una vegada li va sentir parlar d'aquest tema i la gent li va preguntar que què podíem fer. I ell va dir no posar diners en pensions, que els fons de pensió anaven tots en armes. És veritat, vull dir que tu saps el mateix que va dir així. Va dir, no poseu diners en fons de pensió. Vull dir que és molt fort de dir això. Bé, sí, sí. Vull posar tres bancs, però els bancs no dic que no té poseu, però això era una cosa que era molt explícita. El problema és com funcionen els... A veure, el sistema financer internacional, els mercats, aquells que diuen els mercats, principalment estan composats per els grans capitals que provenen de l'estalvi. I l'estalvi, una gran part, es va als fons de pensions. Una gran part de tot el món de l'estalvi perquè paguen empreses, paguen governs i particulars. Doncs clar, aquests diners no s'utilitzen per res i han de generar beneficis, perquè és com funciona la cosa.
pues, ho agafen unes persones que ho gestionen, uns fons especialitzats, i aquests diners es posen tots junts i els inverteixen aquí i allà per generar beneficis. I clar, una part dels fons aquests van a parar a empreses d'armes, perquè les empreses d'armes donen beneficis. I molt segurs. Els donen més alt, no? També. És que venia una mica... No ho sé, no sé si més alt o no, però donen beneficis. És una més de la llista. Inverteixen en una cosa molt diversa, no? Perquè les inversions han de ser diversificades, no? Perquè siguin més segures. I una part d'armes. L'única manera de no invertir els nostres fons de pensions en armes és anar a preguntar al banc i que ens diguin exactament la llista d'empreses en la que s'està invertint el nostre, els diners del nostre fons de pensió, que ens diran no ho sabem. Però bueno, se pot preguntar. I si ens diuen que no ho sabem, li hem de dir, doncs aleshores jo no vull tindre el fons de pensions aquí. I anem a una banda banca ètica i veiem què ens ofereixen relacionat. És que clar, és tan complicada la cosa.